encetem una nova quarantena. Volem fer possible l'edició en format llibre CD del nou disc SOS. Des del principi del confinament, Vercel ha anat configurant un nou treball. Perseguirem d'aturar, viure el temps dels arbres. SOS és un projecte urgent, que ha anat creixent dia rere dia. El procés ha sigut diferent a l'hora de crear, des de la distància i l'aïllament físic, aprofitant els recursos existents. I també ha sigut atípica la manera de donar-lo a conèixer. Quan teníem a punt una peça de cançó més vídeo, l'hem compartit per acompanyar-vos i sentir-vos ben a prop. Passejarem pel bosc, per la ciutat, gaudirem del sol i la llibertat. Ara vosaltres podeu formar-ne part, possibilitant la seva forma física i definitiva. I què us oferim? Què contindrà el treball? Serà un disc amb 13 cançons. El format és el del llibre CD dels darrers bifocal i de plantes. Amb 17x24 centímetres, 65 pàgines a color, amb totes les il·lustracions, textos, les lletres i el CD. Les cançons llançades prèviament es remesclaran i masteritzaran per a millorar i unificar el so. Hi ha diferents recompenses. Al format del nou llibre CD podeu sumar, per exemple, una làmina en A3 a escollir de les il·lustracions fetes per Daniel Olmo, o el darrer treball bifocal, discos anteriors, dinar a casa, concerts... A què es destinaran els diners aconseguits? Descomptades les despeses, l'import restant anirà íntegrament per a la fabricació i enviaments. Tots els diners que superen la quantitat de 3.500 seran per a la producció del propi disc. Són recursos necessaris també per a recuperar-nos en els dies que s'aveïnen. Quin calendari tenim previst? Intentarem tindre acabat al juliol el format digital i a l'agost el llibre CD, les làmines, etc. Tot i que són temps especials, farem tot el possible per a complir-ho. Coneix a Verkami els detalls del projecte i no oblides remenar entre les recompenses. Fes-lo realitat i dona suport a Vercel.